El St. Patrick's Athletic, fins ara líder, rebia aquest vespre el Shamrock Rovers, campió vigent, en el derbi sud-dublinès que ha plegat 5.029 espectadors al Richmond Park. Una molt bona entrada tenint en compte la pluja i el vent que constantment han fet acte de presència a Inchicore. El Rovers ha anat per feina i al minut 9, jugada iniciada a la zona de mitjos per Graham Burke, mal control de Corey O'Sullivan, Jack Byrne avança per l'esquerra, enfila cap a la frontal de l'àrea, xuta, Sean Hort desvia la pilota amb el cap i marca en pròpia porta. 1-0 per als Rovers. Rèplica dels Saints, Luke Turner pel centre, Chris Forrester a la frontal, passada cap a Ryan Edmondson que dribla Roberto Pico López, xuta i Ed McGuinty rebutja amb el braç. Falta favorable als Rovers, Byrne penja la pilota a l'olla, Matt Healy marca però l'àrbitre anul·la el gol per fora de joc. Ja a la segona part, Tom Grivosti avança pel centre, li passa a Edmondson que entra a l'àrea, supera McGuinty però O'Sullivan salva, Edmondson hi torna i McGuinty finalment atrapa. Ara a l'altra àrea, Aaron Green avança fins a la frontal, Victor Ozianvuna li diu on vol la pilota, però el seu xut és rebutjat a córner per Joey Anang. Nou atac dels Rovers, passada defectuosa de Naj Razi cap a O'Sullivan i el xut d'Adam Brennan surt lleugerament desviat. No hi ha hagut temps per a res més i els 3 punts se n'han anat cap a Tallaght. El Rovers, després d'un inici de lliga força irregular, ja és líder i malgrat que tot just s'ha jugat una mica més d'un quart de temporada, podria posar la directa i començar a agafar avantatge respecte als seus perseguidors. Pel que fa al St. Pats, aquesta és la segona derrota consecutiva i tot i que ara és segon, s'haurà de veure si és només un mal moment o l'inici d'una tendència a la baixa.